Amb llibre primer d'amors, el llúpol, digne d'honors. Pintor que recull les formes, cançoneja amb jocs i normes. Ves, tot i essent espàrrec bord, t'estimem. Beuratge ets fent pinya amb la cervesa. Aquest amor és el gust de certesa. Fresca liana de bardisses que rimen, fermentada amb tonades d'escumoses vesprades. Eix de la silva, llúpol de madrigal, d'empera l'ànima, serafí, dol del Graal.